jo us presento a la doctora Montse Boada, que és la persona a qui hem demanat avui aquesta sessió sobre aquesta temàtica que deia la Rosa, que realment és molt transcendent. Jo crec que ho he escrit recentment en els 50 anys d'història que té la bioètica. L'inici i el final de la vida són els dos grans temes que encara portem 50 anys reflexionant, debatint. No hem arribat a un consens universal de cap on hem d'anar, fins quins límits, i en canvi la realitat, com ens explicarà la Montse, ens arrossega cap al que la medicina permet, cap al que la societat demanda, cap a noves pràctiques. Vull dir que realment és un tema dels temes estrella de la bioètica i que, per descomptat, jo crec que calia triar una persona del nivell de la Montse, la doctora Montse Boada, en què ens coneixem fa unes vegades i compartim el Comitè de Bioètica de Catalunya i compartim comissions i experiències en el camp de la bioètica, perquè ella, a part de la seva formació com a doctora en biologia, és una persona que també en el camp de la bioètica, que és el que treballa a la Fundació, doncs porta també molts anys introduint aquestes qüestions també en els joves estudiants, i per tant, per exemple, el màster de reproducció que ella coordina i dirigeix, ella porta l'assignatura de bioètica i legislació, per tant, introduint aquests temes a la gent, biòlegs que s'estan formant, que seran biòlegs i altres professionals, que són els que han d'estar al front d'aquestes problemàtiques. Bé, la Montse té un currículum molt llarg, jo només diré algunes coses que crec que són rellevants per la sessió d'avui. Ella és codirectora de la secció de Biologia i Laboratoris de Reproducció Assistida de Deixeu-vos Dona. Sabeu que Deixeu-vos ha anat canviant de nom, no sé si per màrqueting o per què. Digues Deixeu-vos i ja està. Exacte, és el que coneix tothom, de Deixeu-vos. Va ser-ne la directora durant molts anys, ara és la codirectora. A més, és presidenta també de la Comissió de Docència de Deixeu-vos, per tant, una mica al cap pensant de quines coses hem d'anar treballant en la docència en tot això. Com us deia, és també coordinadora del màster de Biologia de la Reproducció que es fa a la Universitat Autònoma i a part porta l'assignatura de Bioètica i Legislació. A més, és vocal del Comitè de Bioètica de Catalunya des de l'any 2005, per tant, des que es va fer aquella renovació que ja porta fins d'anys, és on hem pogut compartir tots aquests anys. És també vicepresidenta del Comitè d'Ètica Assistencial de Deixeu-vos, que té el seu propi Comitè d'Ètica Assistencial, i a més està amb els col·lectius, diguem-ne, científics i les associacions de la seva especialitat. Per tant, està a l'Associació Espanyola de... A la civil exactament és l'Associació Espanyola... Estudi de Biologia de la Reproducció. Estudi de Biologia de la Reproducció. Està també a l'Europea, a la Societat Europea de Reproducció Humana, està també a la SEF, que és la Societat Espanyola de Fertilitat, és a dir, el Col·legi de Biòlegs, totes aquelles, diguem-ne, entitats que són de l'àmbit més acadèmic científic, la Montse hi és, amb alguns han tingut càrrecs de responsabilitat, i a més encara li queda temps per fer recerca, cosa que això ja és el súmmum, i per tant, en recerca ara està fent col·laborant amb un estudi per mi molt interessant que té a veure amb un tema que hem parlat aquí a UNESCO, que és el tema de l'edició genètica en el camp embriològic. Podem editar els gens dels embrions en el laboratori per fer que neixin criatures sense predisposició a patologies, etc. Jo crec que aquest és un tema estrella en aquest moment també, però és un dels debats europeus de si realment l'edició genètica l'hem d'aplicar o no en les cèl·lules reproductores o ens hauríem de limitar a aplicar-lo només en les cèl·lules adultes. Evidentment també té moltes publicacions lligades a la seva activitat i per tant no llegiré el llistat de publicacions, però com veieu hem triat una persona superexperta del tema i li agraïm moltíssim l'esforç de ser avui aquí, Montse, perquè a més també vam canviar el dia, al final per un canvi d'última hora, i he tingut la facilitat de dir-nos que sí. Moltes gràcies, Montse, i després farem un debat amb tu. Gràcies, Núria, gràcies a la Fundació Lithos, gràcies als amics de l'UNESCO per convidar-me. Bé, a mi avui m'han dit parla de reproducció. Reproducció, passat, present, futur, una mica cap on anem, però també tenir una mica de mirada retrospectiva. Perquè quan un parla d'un tema que tothom coneix, no perquè si parléssim de física quàntica o parléssim de la història de l'art, hi ha gent que en sap més o que en sap menys, però de reproducció, home, més o menys tots sabeu en què consisteix. És cert que quan mirem enrere per això i mirem a l'últim segle, tothom sap com ens reproduïm,
Socialment, el que es deia o que s'explicava és els nens venen de París, els nens els porta la cigònia, hi havia com una mena de tabú amb els temes de reproducció. Però malgrat es deien aquestes coses, que ens semblen bastant inversemblants, tothom sabia que per tenir un nen s'ha de tenir relacions sexuals, tothom sabia que si hi havia èxit hi havia un embaràs, que aquest embaràs més o menys durava uns 9 mesos i que al final naixia una criatura que podia ser més o menys el que un esperava, i inclús una mica més, no? Se sabia que perquè això passés hi havia que produir-se la fecundació entre una cèl·lula masculina i una femenina, l'òvul i l'espermatozoide. Se sabia d'alguna manera que la implantació d'aquest embrió es produïa a la matriu, en l'úter, i que això durava aquests 9 mesos aproximadament. I també se sabia, en general, que alguna cosa hi devia haver-hi de la genètica, perquè els fills s'assemblaven amb els pares o amb els avis, però tenien trets comuns i, per tant, que s'heretava alguna cosa. Per tant, hi havia ja coneixements de que sí que realment els trets passaven d'una generació a l'altra, perquè aquest òvul i aquest espermatozoide devien portar alguna informació que realment feia que els fills tinguin trets semblants als pares o als seus progenitors. Bé, tot això també anava lligat amb un context social. Ha canviat molt. Al segle passat les famílies eren molt més nombroses que ho són ara, si bé no cal que siguin aquí, que veieu que són molts, no? Però sí que hi havia famílies amb molts fills i això ha canviat totalment. I hem passat actualment a famílies de molt pocs nens. Fixeu-vos en les dades que poso aquí. En el 75, el 1975, la mitjana de nens, i això són dades de l'IDESCAT, de l'Institut d'Estudis Catalans, de l'Institut d'Estadística, d'aquí a Catalunya, doncs la mitjana llavors era de 2,8, quasi 3 nens a cada família. I si tiréssim més enrere encara veuríem que era més alt. Però en canvi ara, el 2021 i endavant, no arriben ni a 2, la mitjana és de 1,2. És a dir, que ha baixat moltíssim el nombre de fills que hi ha a cada família. Això fa que el que se'n diu l'índex de fecunditat, i si ho mirem no només a Catalunya, sinó que ho mirem a tot el món, clar, al món ens trobem que les civilitzacions són molt diferents, depèn de quin país estiguem mirant. Quan parlem de dades mundials, compta tot. El que hi ha en aquests moments com a índex de fecunditat mundial, en el 63, en l'any 1963 era de 5,3 fills i hem baixat a 2,3. També a nivell mundial, és a dir, que aquest descens no és quelcom que passi només aquí, sinó que és a tot arreu. És cert que aquí, com us deia, està comptat la població de tots els continents i per tant això fa que hi hagi molta variabilitat, però si ens anem a dades catalanes, ja us dic que és 1 en 21, si anem a Espanya també veiem que segons les diferents regions o autonomies veiem que també hi ha certa variabilitat i depèn molt també de la immigració que té cada autonomia, que aquests números canvin. I si mirem a nivell d'Europa ens passa el mateix. Hi ha països que tenen uns índexs una mica més alts que altres i a Espanya estem pràcticament als nivells abans de tot. Què passa això? Quina conseqüència té tot això? Doncs fa que s'envelleixi la població. Si neixen pocs nens, cada vegada tenim una piràmide invertida. Normalment la piràmide d'edat hauria de ser que hi haguessin pocs grans i cada vegada més joves i veiem que mica en mica s'està invertint tenint la franja de més població al voltant dels 50-60 anys. Per tant, estem dient que aquesta piràmide d'edat s'està invertint. I això ho veiem tenint aquesta gràfica. De color blau són els nens joves, de 0 a 15 anys. I de color verd són les persones de més de 65 anys. Com veieu, a l'any 80 hi havia més joves que grans. I en canvi ara ja s'ha invertit i la línia verda ja supera la blava, és a dir, hi ha més grans que nens joves. Tot això fa que al final ens plantegem que hi ha un problema, perquè aquí és insostenible. Si no neixen gent jove, si no treballen més gent, si cada vegada hi ha menys persones que són productives, que hi ha més gent gran i cada vegada es viu més temps, qui realment sostindrà aquesta població? És molt diferent que la sostenibilitat depengui de diverses persones. Si tenim una mitjana de fills de menys de 2, vol dir que en realitat cada 2 l'ha de sostenir un sol. Per tant, això ens generarà uns problemes que, com ja es comencen a plantejar, repercutiran
en el sistema de pensions, evidentment, en l'organització social, amb els serveis sanitaris que es podran oferir, perquè cada vegada hi haurà menys quantitat productiva i més persones a l'edat avançada que, a més, viuran cada vegada més anys. Per tant, tal com aquí en aquest article que us he seleccionat es diu, això requerirà dolorosos reajustaments, perquè influiran en tot, en el mercat de treball, potser s'allargarà l'edat de jubilació, perquè necessitarem gent que treballi més temps, potser canviarà el sistema de seguretat social, de salut pública, hi haurà una afectació degut a que aquesta tendència sembla que no es reverteix, sinó tot el contrari, cada vegada la gent té menys fills. Inclús hi ha qui es planteja no tenir-ne. Bé, deixant de banda una mica aquesta tendència, si mirem per això el planeta, estem en un planeta superpopulat. Hi ha més de 8 milions de persones i som conscients que els països que hi ha més població són Xina i l'Índia, en primer lloc i segon lloc, i després ja vindrien els Estats Units i la resta, com veieu aquí, però estem en un planeta que hi ha molta gent. I això també és un problema. Per què? Bàsicament és un problema perquè en fem un ús desproporcionat i irracional dels recursos que té el nostre planeta. Per tant, si seguim tractant el planeta tan malament com ho estem fent, ens estem carregant els boscos, ens estem carregant l'energia que fem servir, cada vegada tindrem menys recursos, però això què hi té a veure amb la reproducció? És una mica contrasentit, cada vegada tenen menys fills, i sobretot a les societats occidentals, però en canvi tenim aquest problema social que evidentment l'haurem d'afrontar d'alguna manera, i de fet ja s'està fent. Perquè què ens passa? És que fem moltes coses malament. Tenim molta pol·lució, no gestionem bé els residus, tenim acumulació de plàstics en els oceans. A més, tots aquests canvis que estem produint, efectes de la contaminació, efectes de la industrialització, fan que hi hagi aquest canvi climàtic, que l'estem patint, que ho veiem tots que s'està produint, fa que l'efecte hivernacle cada vegada faci que tot sigui més complicat, i tot això afecta també a la reproducció. Ara ho veurem. Bé, si pensem que hi ha un problema reproductiu, per una banda, perquè veiem que cada vegada la gent té menys fills, hi ha qui podria pensar, potser les tècniques de reproducció assistida poden solucionar. Jo aquí dic per dir-vos clarament que no, que les tècniques de reproducció assistida són per solucionar problemes individuals. Quan un té un problema de reproducció, perquè té un problema, ja sigui la dona, ja sigui l'home, que no aconsegueix fer un embaràs, les tècniques de reproducció assistida són la solució per combatre aquest problema d'esterilitat. Però no haurien de ser la solució en cap cas a l'endarreriment de la maternitat, a la falta de voler tenir fills, aquestes postures que últimament estem veient d'una manera cada vegada més avançada de moltes parelles o de moltes persones o moltes dones que decideixen no tenir fills perquè volen viure la vida, perquè es volen dedicar a la professió, perquè senzillament pensen que aquest món no es mereix portar més fills al món. Per tant, tenim diversos problemes sobre la taula lligats a la reproducció. La reproducció assistida va començar l'any 78 amb el naixement de la Louise Brown i després aquí a Espanya el 84. Durant molt temps es pensava que era com una medicina de luxe. Això ho fan només els rics i aquells que, com a quasi es comparava a la medicina estètica. En realitat no és així. En realitat els problemes de reproducció, l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, ja els ha considerat com una malaltia. Es consideren realment que l'esterilitat afecta un nombre tan elevat de persones a tot el món que realment l'OMS admet que la reproducció assistida pugui ser els tractaments adequats per combatre aquests casos puntuals de les persones que pateixen esterilitat. I, com us deia, l'esterilitat pot venir donada a una parella o a una dona per diferents motius. Pot ser d'origen masculí o d'origen femení, amb unes proporcions pràcticament iguals. De vegades pot ser causa dels dos, també pot passar. I de vegades hi ha casos en els que no sabem quina és la raó, perquè la ciència avança molt, però encara no té la resposta per tot, i serien casos que diem sense diagnòstic, esterilitat idiopàtica. Bé, aquests casos són els que hem de tractar en reproducció assistida. I la reproducció assistida, que com us deia la professora Sànica avui, s'ha tecnificat moltíssim.
El treballar en els laboratoris, el poder veure aquests embrions, ens ha permès saber molt més del que sabíem abans al començament, que només intuïem que hi havia això una mica de genètica, que intuïem el que passava, però que no se sabia gaire. Avui en dia la tecnificació dels laboratoris és tal que ens permet veure els embrions. A veure si es posa en marxa. Sí. Des del moment de la seva fecundació, els veieu aquí que es van dividint en 2 cèl·lules, 4 cèl·lules. Això seria el segon o el tercer dia de desenvolupament embrionari. Aquí ja comencen a constituir la mòrula, que és el dia 4, i finalment constitueixen el que és el blastocist, que seria el dia 5, dia 6 de desenvolupament. Tot això ens permet estudiar molt millor la reproducció i, per tant, poder fer que aquestes tècniques vagin avançant i cada vegada tinguin més acceptació i més bons resultats. Fixeu-vos que, com us deia, va començar el 78 i des de llavors ja hi ha més de 7 milions de nens nascuts per tècniques de reproducció assistida a tot el món. I si mirem, de fet es diu que si un va a una escola, a cada classe hi ha algun nen nascut per reproducció assistida. Perquè l'acceptació d'aquestes tècniques ara ja és tal que ens trobem en molts casos d'una forma ja molt natural. I si mirem aquest estudi, que és una projecció que s'ha fet futura per veure com incidirà, quina és la incidència de la reproducció assistida, veiem que diuen que d'aquí 80 anys, o 70 i pico, l'any 2100, el 3% de la població mundial ja haurà nascut per reproducció assistida. Vosaltres penseu que realment el 3% de la població mundial tenen problemes d'esterilitat? Fa pensar que hi ha altres motius que faran que aquesta xifra cada vegada vagi augmentant més. És cert que també la població i alguns diferents aspectes poden influir, però a part dels aspectes mèdics i fisiològics, orgànics i genètics que poden tenir les persones per haver de recórrer a la fecundació in vitro, el que estem veient és que cada vegada més hi ha factors ambientals i d'estil de vida fins i tot que poden influir en la reproducció, i també veiem que altres factors de tipus social, és això, aquest endarreriment que s'està produint de la maternitat perquè la dona opta per tenir els fills més tard o perquè la societat la porta a prendre aquestes decisions, i també els nous models de família. Persones soles, parelles homosexuals, que per si soles no poden reproduir-se i que han de recórrer a la reproducció assistida. Tot això fa que aquest nombre de nens que neixen per reproducció assistida cada vegada sigui més alt i s'esperi això que acabi sent un percentatge important en la població. No per substituir la reproducció natural, però sí perquè les condicions ens hi porten i anem abocats per aquests altres factors que aquí us indico. Bé, així doncs, la reproducció assistida, que abans només es feia servir per temes de problemes d'esterilitat, ara i per les malalties genètiques, veiem que també hi ha nous models de família que realment ho requereixen i molt, i també temes de preservació de la fertilitat. Dones que decideixen que, com que no volen tenir fills en aquest moment, volen congelar els seus òvuls per poder-los disposar més endavant, i això fa també que aquesta mentalitat que cada vegada s'està imperant més en la nostra societat també reivindiqui l'utilització de les tècniques de reproducció assistida. Anem a parlar una mica més del que són els factors ambientals. Com us deia, el canvi climàtic, tot l'efecte hivernacle. Ja s'està veient que tots aquests estudis ens diuen que això afecta no només a la fertilitat, sinó a la demografia. S'ha vist que en països, per exemple, del continent africà o en llocs on hi ha climes molt desèrtics, els canvis aquests tan importants del clima poden fer que baixi el desig sexual fins i tot, pot fer que les condicions de sequera o de penúries econòmiques facin que les decisions socials siguin de baixar el nombre de fills que es volen tenir, tots els problemes migratoris, és a dir, ja no és només que afectin a la qualitat dels òvuls i els espermatozoides, sinó que afecten també a temes demogràfics deguts a les condicions que comporten aquests canvis climàtics que estem patint. No tant al nostre entorn, sinó potser en llocs més extrems. I el mateix amb el tema de la pol·lució. Tots aquests contaminants generats a partir dels cotxes, de les combustions, que fan que en l'aire tinguem increment de gasos, de partícules de metalls pesats. Això sí, hi ha estudis ja molt específics que demostren que la qualitat seminal, per exemple, baixa molt.
Per tant, fa que la probabilitat de reproduir-se també es vegi afectada degut a aquests aspectes. Hi ha el que s'anomena disruptors endocrins, que són substàncies que estan en pesticides, herbicides, pasta de dents, diferents aliments que ni sabem que existeixen. Són substàncies que actuen en el sistema endocrí, en les hormones, mimetitzant la seva funció i fent que hi hagi una desregulació. Per tant, afecten tant a la producció d'espermatozoides com als cicles ovulatoris de la dona, en ambdós casos. I per tant, totes aquestes substàncies que moltes vegades fins i tot desconeixem, però que les trobem en el nostre entorn i que les inhalem o les ingerim de vegades amb alguns aliments, amb alguns medicaments, o passejant pel camp, perquè us dic, els pesticides, per exemple, també porten moltes, doncs poden fer que realment hi hagi aquests tipus de problemes reproductius. Per descomptat, les zones electromagnètiques, tothom té mòbil, aquí segur que tothom porta mòbil, les antenes, tot això també hi ha estudis que comencen a alertar que provoquen també descensos sobre la qualitat seminal. Per tant, com us deia, què passa? Doncs que hi ha gent que ja comença a plantejar-se en aquest món que realment l'estem maltractant tant, que estem en una situació, que estem apretant el planeta i que no sabem com ens en sortirem, val la pena portar fills al món? Hi ha una corrent en aquesta línia, però clar, això és una arma de doble fil, perquè una cosa és no portar fills al món perquè no vols que visquin en un món tan dolent, però com us deia abans, si no neixen nens, qui sostindrà la població actual? És un contrasentit que tenim que realment haurem de buscar i els polítics hauran de pensar molt com ho solucionem. Bé, quant a l'estil de vida, sedentarisme, obesitat, són clarament problemes a l'hora de reproduir-se. No vol dir que si una persona està grassa ja no pugui tenir fills, no és això. Però sí que és cert que el seu sistema hormonal es veu alterat. I això ens hi trobem fins i tot quan venen a fer-se reproducció assistida, que moltes vegades hem de recomanar una dieta abans de començar perquè les hormones puguin fer més efecte. El mateix amb tot el que són els tòxics, alcohol, drogues, tabac. Hi ha molts estudis també que demostren que no només costa reproduir-se, sinó que la gestació en dones que consumeixen tabac o alcohol pot tenir uns efectes nocius pel feto, pot provocar malformacions, pot provocar també problemes d'interrupció de l'embaràs. Per tant, l'estil de vida és quelcom que també hauríem de cada vegada cuidar-lo més, i sí que hi ha una tendència, tothom sap que és dolent fumar, que és dolent, però moltes vegades ens trobem amb col·lectius que això no contemplen i que pot ser que els afecti severament. I parlant de l'endarreriment de la maternitat, quina és la causa real per la qual la gent cada vegada té fills més tard? Bé, potser el primer punt va ser la incorporació de la dona al treball. Al començar a treballar les dones, perquè hem parlat al passat que el model de família era molt diferent i la majoria de dones estaven a casa, això ha canviat en els últims anys, i el voler treballar i el voler estudiar i el tenir carreres universitàries fa que la dona vulgui posicionar-se en el seu món laboral abans d'entrar en la fase de tenir nens perquè veu si no perillar el poder assolir unes fites professionals que s'han marcat. Per tant, es posposa el tenir fills a tenir aquesta consolidació laboral que és el que es pretén. Però no en tots els casos és això. Hi ha vegades que un no vol tenir fills perquè no té parella. Tots sabem que abans la gent es casava molt jove i ara la majoria de gent als 30 anys encara no tenen parella i encara estan voltant per casa. Per tant, aquesta sensació, aquesta relaxació social en què no hi ha aquesta premura va en contra del que és el ritme biològic, perquè socialment podem pensar això, però la biologia és la mateixa, l'edat de reproduir-se segueix sent la mateixa que era ara, fa 10 anys, fa 50 o fa 100 anys. Per tant, a tots aquests punts que estan abocats a cada vegada endarrerir més la societat ens portaran un problema. Ja ens l'estan començant a portar, però pot ser que encara vagi a pitjor. Fixeu-vos, l'edat mitjana de tenir fills en el 78 era de 28, quasi 30 anys, però era menys de 30, i ara estem clarament ja per sobre dels 32, quasi 33 anys. Això també és d'aquí a Catalunya. Què vol dir això? Doncs vol dir que si anem tenint fills cada vegada més tard,
fàcil que hi hagin avortaments i és més difícil que es aconsegueixin embarassos. A partir dels 38 anys, la dificultat en concebre és molt evident, es fa més difícil. Per tant, si posposes la maternitat molt enllà, quasi segur que hauràs de recórrer a tècniques de reproducció assistida perquè serà molt difícil que et quedis embarassada de forma espontània. Però no només és més difícil quedar-se embarassada, sinó que és més fàcil que hi hagi avortaments i és més fàcil que el fetus tingui una cromosomopatia, una alteració cromosòmica que pugui donar lloc també a problemes. Per tant, aquest límit de 38 anys és el que mèdicament encara estem dient que a partir dels 38 hi ha molta més dificultat. Però, com us deia, la societat va avançant i cada vegada anem endarrerint més. I quines solucions hi podem posar-hi en això? Una d'elles és preservar la fertilitat. Això és una opció que es va contemplar fa pocs anys, que se'n parla d'això, i és una alternativa que s'ha proposat i que moltes dones hi estan optant. Ja els meus òvuls, quan tinc 30 o quan tinc 32, no m'espero tenir-ne 38 i després, quan vulgui, ja podré tenir els fills. Mèdicament té molta lògica, perquè ens evitem aquests problemes de l'edat avançada que poden generar fetus amb problemes, amb cromosomopaties. Però, per altra banda, estem generant una medicalització de la reproducció potser innecessària. Perquè potser aquesta noia que als 30 anys diu vaig a congelar òvuls perquè vull reproduir-me més endavant, després es quedarà embarassada espontàniament i aquells òvuls els té allà i no els farà servir per res. Amb la qual cosa estem generant aquest problema que estem congelant material reproductor que potser no farà falta després. Sí, és una bona solució, sí, és una bona prevenció, però és medicina preventiva. I les conseqüències de fer això les estem veient perquè estem començant a tenir molt material reproductor que després molt probablement no s'utilitzi. L'altra alternativa, si un no pot tenir fills perquè ha anat posposant i no va ser previsor i no va congelar òvuls en el seu moment, és anar a una donant d'òvuls. Una noia més jove que et dona òvuls perquè tu et puguis reproduir. Això és una opció que fa molt temps que s'utilitza, hi ha donants d'òvuls, donants d'esperma, evidentment també, i Espanya és un dels països on més es realitza la donació d'òvuls. De fet, Espanya té molta tradició de donants, tenim molts donants de sang, hi ha molta mentalitat a la donació i la donació d'òvuls també té un gran índex de realització. De fet, hem sigut fins i tot, molts altres països venen aquí a fer aquest tipus de tractaments. Però aquestes tècniques funcionen, perquè si els òvuls són d'una persona jove, evidentment el risc genètic l'estàs baixant. A més, fem tècniques per evitar que aquella donant, aquells òvuls d'una donant i l'esperma del marit no tinguin problemes que siguin portadors d'alguna malaltia que poguessin transmetre i per tant estem minimitzant el risc al màxim per tal d'evitar que hi hagi problemes, però la donació no deixa de tenir també el seu component d'ètica que hem de veure com l'afrontem. Està ben acceptat, està ben fet, però aquí a Espanya la donació és anònima, és voluntària, és altruista, per tant, la receptora o els receptors i la donant no es coneixen, perquè hi ha un anonimat i és el centre qui fa la selecció en base a criteris mèdics i de grup sanguini i real perquè no hi hagi contraindicacions. És altruista, això vol dir que no es paga, però sí que es dona una compensació econòmica per les molèsties ocasionades i pel temps perdut i per les hores que ha tingut que venir a la clínica, i tot això comporta un cert debat. Perquè el tema de l'altruisme, fins a on és pagament i fins a on és compensació, sempre costa una mica de buscar on està ben bé aquesta frontera. I el tema de l'anonimat també, perquè avui en dia és anònim, però qui ens diu que el dia de demà aquests tests genètics que hi ha un no podrà fer-se un test i veure qui són els seus germans i qui són els seus progenitors i acabar sapiguent-se. Per tant, són temes que si bé s'estan fent i es porten molt ben regulats i estan controlats i legislats, però no deixen de tenir també alguns aspectes controvertits que les societats científiques intenten a través d'aquestes guies que emeten sobretot donar recomanacions per tal de fer-ho dins d'un marc el més ètic possible. Clar, sempre que hi ha
participació d'un tercer hi ha conflicte, no? Perquè aquí quan una parella es vol reproduir, per exemple, perquè s'ha d'agafar òvuls d'una donant, doncs si aquesta donant després del dia de demà vol reclamar aquell nen. O en els casos hi ha països en els que la donació no és anònima, que pot ser una amiga, pot ser la germana, i si aquella germana el dia de demà se li mor el seu fill, llavors vol que l'altre sigui el seu fill. És a dir, sempre que hi participa un tercer hi pot haver-hi debat. Potser l'ideal seria pensar que en el futur trobarem una alternativa i no caldrà dependre de tercers. Sabeu tots, i abans ho hem comentat, que les cèl·lules mare ens permeten crear teixits o cèl·lules o òrgans. També es permet amb les cèl·lules mare aconseguir gàmetes, aconseguir òvuls i aconseguir espermatozoides. Això ja s'ha fet amb ratolins, amb l'espècie animal, i per tant qui ens diu que el dia de demà potser no podrem també, a través de cèl·lules mare, aconseguir aquests òvuls i espermatozoides de la gent que li falti i no haurem d'anar-nos a buscar d'una donant que tants problemes genera sempre que incorporem una tercera persona. Si ho portem fins i tot a l'extrem, potser podríem pensar fins i tot que aquests gàmetes aquests òvuls i espermatozoides els podríem generar a través de cèl·lules nostres. No caldria ni siquiera que fossin d'un altre part. Precisament les cèl·lules mare el que fan és a partir d'una cèl·lula que podria ser de la pell es podria arribar a generar un òvul o un espermatozoide. Vull dir que el futur, això és futurisme, que no passa això ara, però el futur no sabem fins on arribarem i què és el que es podrà fer. I segurament ens portarà avantatges en molts aspectes, però també s'haurà de realment emmarcar molt bé en quin context l'utilitzem. Perquè, clar, si diem que aquest endarreriment de la maternitat el podem solucionar, ja sigui o bé preservant òvuls o bé fent donació de gàmetes o fins i tot de derivació, però fins quan? A quina edat poden reproduir-se? Perquè si ens donem òvuls d'una donant jove, doncs tant fa, no?, l'edat que tinguem, fins a on? Han sortit notícies a la premsa de diferents països de dones que s'han reproduït, per sobre dels 40, per sobre dels 50, per sobre dels 60, fins on hem d'arribar? Això també ho hem de decidir la societat, perquè la tècnica ho permet. Perquè donant hormones pots preparar l'endometri de l'úter perquè pugui gestar. Tant fa que tingui 40, 50 o 60. Si els òvuls són d'una persona jove, biològicament és possible. Per tant, en tot cas, és la societat qui té que decidir fins a on arribem. És cert que en una edat molt avançada hi ha més riscos per la mare i també riscos per la descendència, perquè les dones en edat més gran poden tenir més risc de cardiopaties, d'hipertensió, durant l'embaràs, augmentaran les necessàries, però com us dic, hi ha més risc, però és factible. Llavors, on posarem el límit? Si mirem aquí, us he intentat pintar jo el que seria el cicle biològic normal. És a dir, les dones a partir de més o menys els 14 anys comencem a tenir menstruacions i comencem a tenir cicles ovulatoris, per tant entrem ja en el que seria una edat reproductiva, si és que és molt jove, però podríem dir que entre els 14 i els 45 seria l'edat fèrtil de la dona. I a partir dels 45-50 és la perimenopàusia i a partir dels 50 ja entrem en menopàusia i seria que ja les dones generalment no es reprodueixen. Sempre hi ha casos puntuals, de dones que poden espontàniament als 50 quedar-se embarassades o noies molt joves que també es poden quedar embarassades. Però la franja biològica per tenir fills seria aquesta. Però clar, què estem veient? Ens diuen que cada vegada viurem més temps, que l'esperança de vida s'allarga i s'anirà allargant els propers anys. I ara ja està als 83, però potser d'aquí un temps serà als 100 o als 120. Cada vegada hi ha més gent que diu que les properes generacions viuran 120 anys. Què passa, doncs? Si vivim 120 o 140 anys i l'edat biològica de tenir fills segueix sent dels 14 als 15 anys, vol dir que si mirem tota la nostra vida ens haurem de reproduir molt al començament, perquè després ja biològicament no estem preparats per tenir fills. Dèiem abans, els nens ara estan a casa fins als 30 anys. Clar, si vivim 140, potser si estaran fins als 40 o 50 a casa. I en canvi, l'edat biològica de tenir fills seguirà sent entre els 14 i els 45. Probablement
això farà que socialment acceptem més que les dones, a través de, ja sigui d'òvuls donats, ja sigui òvuls que s'han guardat abans, ja sigui per derivació de gàmetes, segurament, socialment, anirem evolucionant i aquests 50 els anirem allargant una miqueta més perquè estarà super descompensat. No sé si serà, això ho estem fent amb cooperacions, ja veurem què passarà, no? Però fa pensar que podria passar això. I l'altre tema que hem comentat també, que us deia que podia ser una raó per la qual cada vegada hi ha més tècniques de reproducció assistida i s'apliquen més, són els nous models de família. La societat també ha canviat moltíssim i les famílies han canviat molt. Fixeu-vos en aquestes gràfiques que us porto, el 26% de les famílies de l'IDESCAT ens diuen que ja són monoparentals. És cert que aquí hi ha també separats i no es pot decidir o no es pot veure les xifres quins són perquè han tingut fills només perquè volen i quines conseqüències de llars monoparentals després d'una separació. Però és cert que va augmentar, és a dir, cada vegada hi ha més persones soles que individualment volen tenir fills sense una parella. Per tant, això, l'única solució és una reproducció assistida, perquè un de sol, avui per avui, encara no pot fer-ho. Per tant, o requereixen homes donant, o esperma donant, i una gestació subrogada, si és el cas d'un home, perquè si no, no hi ha manera de poder-se reproduir. En quant a parelles homosexuals, les dones soles o parelles homosexuals femenines també han anat augmentant últimament. I veuen la solució, en aquest cas, en utilitzar esperma de donant, això existeix des de fa molt de temps i no hi ha masses problemes. Però què passa quan és un home sol o una parella d'homes sols que volen reproduir-se? En aquest cas, per molt que li donem algú, si no hi ha un úter, si no hi ha algú que es quedi embarassada, de moment encara no hi ha cap solució. Per tant, aquí sí que hi ha una descompensació en quant a les possibilitats de gestar o de tenir una descendència. Hi ha un desequilibri total, si són dones o si són homes. Perquè els homes forçosament en aquests moments necessiten del que seria una subrogació, d'una gestació subrogada. I entrant en la gestació subrogada us haig de dir que, clar, és una tècnica que aquí a Espanya no es pot realitzar perquè la llei no contempla que els fills nascuts d'una subrogació siguin reconeguts com a propis, però que en altres països sí, amb diferents condicionants. Hi ha llocs que es permet si és una familiar, en altres llocs que es permet empagament, és a dir, hi ha molta diversitat segons si als Estats Units, sigui a Europa, sigui quin país sigui. Les indicacions per una gestació subrogada, la majoria de vegades són mèdiques. Quan és una dona, per exemple, que té un problema, necessita, perquè no té úter, o perquè li han fet una operació i li han tret la matriu, o bé perquè té molts miomes. En aquests casos, jo crec que la majoria de gent entén que alguna solució s'ha de buscar perquè hi ha una causa mèdica. Però quan és per una altra indicació que no és de caire mèdic, això ho veiem en moltes artistes de cine o models que no volen tenir gestació perquè els hi va en contra de la seva vida o de la seva professió, aquí hi ha bastantes més oposicions. Però com us deia, en el cas dels homes, i hi ha molts casos coneguts que han sortit a la premsa que han fet gestacions subrogades, doncs l'única opció per tenir fills avui en dia és recórrer a aquesta tècnica, si no es poden reproduir amb els seus propis gàmetes. Cert que hi ha l'adopció, que és una altra possibilitat, però si volen tenir fills que siguin genèticament propis, aquesta seria l'única alternativa. I afegint algunes diapositives més de la gestació subrogada, perquè últimament està donant molt que parlar. Quan parlem de la gestació subrogada, aquí també tenim una tercera persona que intervé, o una quarta, perquè generalment una dona uns òvuls i hi ha una altra dona que és la que porta la gestació. Intenten que siguin dos diferents, perquè també el sentiment de maternitat no sigui tan fort i realment després no hi hagi aquests problemes. Per tant, ja no és només el pare, la mare i el fill, sinó que hi ha la donant, la subrogada, la família d'aquesta noia que fa de gestant, perquè durant 9 mesos viu aquell embaràs i si també té fills, l'implica tot aquest procés amb ella. És a dir, que realment amb aquest procediment hi ha molta gent implicada. Però és que últimament estem veient a la premsa que a més estan sortint altres indicacions per a la gestació subrogada, com per exemple el cas que va sortir de l'Anna Obregón, que ja no és que els pares vulguin tenir un fill, sinó que en aquest cas és l'àvia paterna, que volia tenir el fill del
seu fill. O aquest cas d'una parella de xinesos que van tenir un accident de cotxe, tenien embrions congelats, i els avis paterns i materns es van posar d'acord, no van parar fins que van aconseguir una gestant que els hi portés un net. Clar, llavors, fins a on arribarem? Perquè clar, ara ja no és els propis progenitors que volen reproduir-se, sinó que aquí ja comença a haver unes indicacions molt diverses que realment la tècnica les permet, però que ara és la societat que realment plantegi fins a on arribem i què és el que permetem i què és el que no. O últimament, la setmana passada, sortia aquestes notícies de que dues noies que també estaven fent una reproducció assistida, una parella homosexual femenina, volien les dues gestar el fill que naixeria. I llavors, a través d'un petit artilugi que existeix, una va portar l'embrió els primers dies i després la transferència se li va fer l'altra perquè així les dues se sentissin involucrades en aquell embaràs. Fins a quin punt això és realment necessari o no? Perquè jo crec que el nen li fa que hagi estat 4 dies en un lloc o en un altre, perquè ni se n'entera. Però hem d'accedir a totes les peticions que se'ns fa. Ara no hi entrarem, però a vegades parlant d'això del dret a la reproducció. La reproducció és un dret, sí, en principi, la Declaració Universal dels Drets Humans contempla que tota persona d'edat fèrtil pugui tenir família i es pugui reproduir, i l'OMS ens diu que sí, que hem d'ajudar a reproduir-se, però bueno, una cosa és ajudar a reproduir-se i l'altra és accedir a qualsevol petició que es faci, no? Haurem de veure fins a on arribem. Bé, la segregació uterina té molta gent en contra, per motius, perquè s'utilitza una tercera persona, perquè aquesta tercera persona no és només una donació d'un dia, d'una setmana, d'un mes, sinó que són 9 mesos que està gestant. Per tant, aquí ja sí s'està realment instrumentalitzant aquesta persona sense que està realment... I sobretot jo penso que la gran oposició ve quan són persones d'ètnies vulnerables que s'han prestat a fer això i llavors aquí ja juga quines són les reals motivacions perquè aquestes dones ho facin. En tot cas, hi ha un debat molt fort, el comitè de bioètica és un tema que tenim pendent de tractar des de fa molt temps i que l'estem abordant però ens costa perquè mèdicament ho veus d'una manera, hi ha situacions que es poden entendre més que altres. Penso que no és un sí o un no, sinó que s'ha de veure una mica cada situació i veure realment com es podria plantejar si això segueix endavant. I és cert que les peticions per part d'homes, ja siguin sols o en parella, estan forçant molt la situació perquè, com us deia, avui per avui és l'única possibilitat. Però clar, no sé si sempre serà l'única possibilitat, com us deia abans, potser es poden derivar gàmetes de cèl·lules mare, potser podem tenir úters artificials d'aquí un temps. Això fins ara ho veiem a les pel·lícules, ho veiem en els llibres de Jules Verne, que parlava de temes d'aquest tipus, o d'Aldous Huxley, que parlava de que potser hi haurà aquesta possibilitat. Però és que realment la ciència avança i avança també en aquesta línia. Ja s'ha vist que amb animal, amb xais, s'han pogut fer els últims mesos de desenvolupament embrionari de forma extracorpòrea, fora del ventre matern. S'estan fent estudis d'implantació que es veuen en models que són capaços de reproduir tot el que és l'endometri i per tant veure que poguessin implantar embrions artificialment allà. Jo no sé si això tardarà 20 anys, 50, 100 o si no passarà mai, potser. Però és una cosa que pot ser que passi. I per tant, si parlem de futur, potser això també acabarà passant. Bé, per acabar ja, no sé si m'estic allà. Acabo ja, sí. Com a resum del que hem anat dient, és evident que la capacitat de reproducció es veu afectada per tot el que està passant, per l'evolució, pel canvi climàtic, per l'estil de vida, a part dels temes mèdics que sempre han existit. Hi ha una certa tendència a aquest endarreriment de la maternitat i paternitat que també ens passarà factura, és evident. Cada vegada hi ha més demanda de reproducció assistida, ho hem vist, cada vegada van naixent més i es preveu que d'aquí poc ja serà el 3% de la població mundial. La reproducció assistida és per resoldre problemes individuals, no és per resoldre temes col·lectius ni socials, sinó que són casos molt concrets.
normalitzat molt i s'accepta ja la reproducció assistida com una... i l'OMS ho accepta com un tractament normal per combatre aquests problemes d'estabilitat. L'aplicació de la reproducció assistida i sobretot al començament dels anys 60 i així amb l'aparició dels anticonceptius ja era ben un tractament i va separar el que eren relacions sexuals de reproducció. Ja podíem programar quan ens volíem reproduir. Ja vam aconseguir aquesta dissociació, o no és que aconseguíssim, sinó que es va produir com a conseqüència d'aquesta regulació dels cicles. I amb la reproducció assistida, què hem fet? Hem separat no només el sexe de la reproducció, sinó també la genètica, perquè si ens duim uns donants ja no és segur que siguin genèticament fills teus, i també hi ha hagut una separació amb la gestació, perquè si es fa gestació subrogada, ja és una altra persona que gesta. Per tant, fixeu-vos que el concepte clàssic que dèiem al començament, que tothom entenia que si es tenia una relació sexual, després hi havia un embaràs, després tenia un fill, i era tot tan clar, ara, amb les tècniques que tenim i el que vindrà, totes aquestes coses que eren sí o sí segures, aquests axiomes s'han trencat. Per tant, ha canviat moltíssim el que és la reproducció i pensem que encara potser canviarà més. Per tant, estem en una societat canviant, que cada vegada demana més i que ens haurem d'anar adaptant al que la societat ens demana. Però que únicament, si fem un bon anàlisi, una bona reflexió i un debat ètic important, podrem decidir la població, la societat en general, cap on volem anar i en quin context ho volem fer. I és per això que aquestes sessions són interessants per obrir-nos els ulls a tot el que pot venir i el que estem fent, que no vol dir que tots els avenços siguin dolents, no, però sí que els hem de poder marcar i veure en quines condicions i sempre intentant salvaguardar els valors que tots tenim i que volem preservar. I ja està, moltíssimes gràcies.